a mi em podeu trobar a la sala d'informàtica, també coneguda com Punt Òmnia. Allà farem activitats per grans i petits. Com aquests dies no podem estar, ho farem des de casa. Us he preparat unes activitats tant per petits com per grans. Família, esteu preparats i preparades? La meva proposta és fer un Kahoot. Sé que molts i moltes ja coneixeu l'aplicació, però la idea és fer-ho en famílies. Per començar, busquem Kahoot. Una vegada estem a la primera pantalla, anem aquí on fica Login. Aquí hem d'entrar per la nostra compte de Google o ficar un correu electrònic. Això millor que ho facin les persones adultes. En aquesta pantalla li donem a Create, Nou Kahoot, i aquí ja podem començar a fer el nostre llistat de preguntes. Recordem que Kahoot es tracta de fer un llistat de preguntes sobre la nostra sèrie preferida, sobre algun tema que compartim amb la família, a veure qui en sap més. Aquí ficarem la pregunta que volem, el temps de resposta que tenen les persones participants, les nostres respostes i recordeu, molt important, un tic a la resposta correcta. Després aquí podem ficar links del YouTube, imatges baixades d'internet o imatges del nostre ordinador. Per fer més preguntes li donem aquí Add Question fins que fem totes les que vulguem i Done.